Ho explicàvem a l'inici d'aquest informatiu. A Reus no s'ha notat el cap de setmana festiu del 15 d'agost, però hi ha cambrils? En parlem amb Camí Mendoza, l'alcaldessa d'aquest municipi. Benvinguda a les Notícies de Canal Reus. Gràcies. Senyora Mendoza, la temporada turística ja està a punt de ficar el punt final. A cambrils sembla que aquests últims dies ha arribat una mica l'interès dels turistes pel municipi. S'estan respectant ara mateix les mesures de seguretat al carrer, al passeig o a les platges? Sí. Bé, és difícil donar-te una resposta concreta, no?, perquè sí que és, és cert que hi ha en espais doncs, en els quals les mesures, eh, la gent en són més responsables i en fan més ús, però això diem doncs, que estàs de vacances i millor no relaxar-te, vol dir que és sobretot eh, que el, el virus no relaxa, i aquest és el missatge que intentem eh, fer arribar a la ciutadania que ens visita a través d'informadors doncs, que tenim durant els caps de setmana i també informadors que tenim durant la setmana, que durant el dematí, els matins o bé tardes també eh, van als establiments i assessoren i recorden de quines són les mesures i com les han d'aplicar quan els hi assisteix la clientela. Per tant, eh, hi ha un ús bastant responsable, però el que hem de ser és molt pedagògics i insistir molt perquè ningú oblidem les mesures que hem de seguir. Li volia preguntar per l'augment de turistes d'aquests últims dies si ajudaran a catalogar la temporada turística, no de positiva, però sí si de rendible o estem lluny de poder utilitzar aquest adjectiu enguany? Bé, arribem a aquesta conclusió en aquest moment, encara és una miqueta aviat, eh? Cada any també esperem a finals de setembre per fer una valoració conjunta de la temporada i també és cert que aquest any, en aquest any tan incert, l'afectació o la recuperació, diríem, eh, dependrà molt quan parlem de comerç, de quan parlem d'hostaleria o quan parlem d'establiments doncs, d'allotjament. No és el mateix els hotels que els càmpings o que els apartaments. Per tant, eh, siguem prudents. Aquests dies ha ajudat segur a eh, tots aquests eh, actius que he dit ara no? doncs, perquè eh, surtin una miqueta d'aquell doncs, uh, forat diríem que estàvem no? però siguem prudents però bueno, sí que a final d'estiu hi haurà sectors que s'hauran vist menys, bastant menys afectats que alguns altres, però hem d'esperar aquestes valoracions finals. I avui tenim una efemèrides per aquest motiu també que, que l'hem invitat, perquè avui es commemoren tres anys dels atemptats terroristes, avui a Barcelona i aquesta matinada també ho farà a Cambrils. El consistori ha divulgat un, un manifest on s'assegura que la Casa de la Vila seguirà treballant perquè aquests fets no es tornin a repetir. Però de quina manera? senyora Mendoza? Ho vam fer de seguida, des del mateix 19 de setembre, ai, d'agost de, de l'any 2017, i és cert que la manera més, més important de lluitar és fent pedagogies, és educant, i així ho hem fet amb els centres educatius de Cambrils, amb els instituts, hem estat treballant, hem fet eh, programes de, de convivència en diferents barris de Cambrils, això ho hem estat explicant, ho hem fet, ho mantindrem, i en aquesta línia treballarem, i en la que és també molt important, estem personats en la causa eh, dels atemptats, i aquí seguirem i seguirem fins al final intentant, doncs, primer que tot que se celebri el judici el més aviat possible i en segon, doncs, que es faci justícia i s'aclareixin tots els interrogants que segueixen damunt de la taula. Doncs moltes gràcies, Camí Mendoza, alcaldessa de Cambrils. Gràcies per ser avui aquí.